el Marlboro Canteres, l'equip situat en aquests instants i després de la setena jornada en tercera posició dins de la sèrie A3. Una sèrie que, recordem-ho, és encapçalada pel Biodramina Sant Fost, que dels 7 partits que ha disputat n'ha vençut en 5, ha empatat en una oportunitat i n'ha perdut una altra. Ha fet un total de 164 gols i n'ha encaixat 163. Per la seva banda, el Marlboro Canteres, dels 7 partits disputats, n'ha guanyat 3 i n'ha perdut altres 4. A més de la d'avui, resta encara una jornada per la finalització d'aquest grup A3 i en aquesta diada d'avui també a 2:15 del migdia a León s'enfrontarà l'Ademar de León amb el Caixa València amb arbitratge dels senyors Raimóndez i Vives. Com dèiem, si el Biodramina Sant Fost vol mantenir intactes les seves aspiracions de continuar a la divisió d'honor de l'handbol espanyol, ha de vèncer avui inexcusablement el conjunt del Marlboro Canteres. Per la seva banda, el Caixa València, sempre pendent d'una possible derrota del Biodramina Sant Fost, ha de superar també inexcusablement a l'Ademar de León. Hem de recordar que anteriorment els dos conjunts avui contendents aquí a Sant Fost s'han enfrontat amb dues oportunitats. La primera d'elles a la tercera jornada d'aquesta darrera fase de la sèrie A3, on el Biodramina va vèncer pel resultat de 24-29 a la pista de l'equip canari. Novament el Biodramina va vèncer aquí a Sant Fost de Campsentelles pel resultat de 19-17 ja dins de la sisena jornada. Després de la d'avui encara restarà una jornada perquè conclogui aquesta darrera fase de la Lliga Espanyola d'handbol, però si l'equip que actualment entrena Andrés Garrido venç avui, ja la seva permanència en aquesta divisió d'honor és totalment garantida, i més tenint en compte que per la pròxima temporada s'aplica la reestructuració de la primera divisió, de la divisió d'honor d'handbol. El Biodramina, vencent avui, pràcticament podríem dir que s'assegura 2 temporades a la màxima categoria. Acaba d'iniciar-se ja aquest partit, que és arbitrat pel senyor Frank i pel senyor Costas, quan ha guanyat l'esfèrica en primera instància el conjunt local. Hi ha hagut una falta damunt la ratlla de 9 metres que s'encarrega ja de posar en circulació Joan Pera. Ha llançat Maximovic, però ha rebut novament falta damunt la ratlla de 6 metres. Altre cop Joan Pera circulant la pilota, endarrere per Bukmirica, obrint cap a l'esquerra, torna a recollir Bukmirica, i la falta en el doble pivot ha estat comesa damunt Schaffer. Joan Pera per Maximovic, intenta la penetració Maximovic, intenta agafar-lo Carlos González, recupera altre cop el Biodramina Sant Fost. Atenció a la penetració, llançament, i ha pogut aturar el porter Sorribas el llançament d'Àlex Vianya. Prèviament la falta damunt el punt de 9 metres. Joan Pera, Bukmirica, altre cop el llançament, ha estat a punt d'intentar-ho ara Joan Pera, però ha refusat per altra vegada Sorribas. Contracop de l'equip entrenat per Fernando Sánchez. És Lauritsen per Miguel Ángel Martín, Miguel Ángel, Lauritsen, Carlos González, posició d'extrem damunt Tomàs. Lauritsen ha perdut la pilota, ha robat molt bé Joan Pera. Ràpid contracop del Biodramina. Maximovic, llançament que s'ha estavellat a l'arrel del pal dret d'Àlex Vianya. Miguel Ángel cap a l'esquerra per González, i la falta que s'ha produït en aquesta jugada, segons que indica l'àrbitre del partit, el senyor Frank Rivas. Ara indica que s'ha d'endarrerir la seva situació defensiva a Maximovic, i la pilota novament circulant. 28 minuts per la fi de la primera part. Lauritsen cap a l'esquerra, Carlos González, torna a recuperar Carlos González, que llença, i el llançament de González s'ha estavellat damunt el segon pal. Maximovic, Bukmirica, a punt de perdre la pilota, recupera Vianya, altre cop Maximovic, Vianya cap a la dreta i perd la pilota en darrera instància Luque, un home que cal aplaudir el seu concurs avui, perquè Luque ha estat dubte fins a darrera hora, fins a l'extrem que no va entrenar en la jornada del divendres, i finalment Luque s'ha recuperat de la malaltia que tenia per aquest partit d'avui. Volia fer penetració ara entremig de Martín i Miguel Ángel Bukmirica, ha rebut falta. Joan Pera, Vianya, Maximovic,
Altre cop Maximovic buscant el forat. Bukmirika que deixa endarrere per Vianya. I la falta, veient la primera tarja, és de Miguel Ángel, dorsal 2 del Marlboro Canteras de les Palmes. Volia fer el llançament Maximovic amb la combinació amb Schaffer. Ha rebut la falta en aquest instant. De moment encara no ha pujat cap gol en el marcador. I ara hi ha l'amonestació verbal damunt Carlos González, un dels màxims transformadors del conjunt canari. Llançament de Bukmirika. Ha pogut refusar en primera instància Sorribas, però a l'hora de llançar el jugador del Biodramina Sant Fost ha estat blocat en falta. La circulació de pilota des del punt de 9 metres la protagonitza Joan Pera. Per Maximovic. Recupera altre cop Maximovic. Vianya. Bukmirika que s'eleva en posició d'extrem. Ha llançat Schaffer. Recupera altre cop el Biodramina per acció de Luque. Maximovic per Vianya. Luque. Maximovic intenta fer el llançament ras, recupera Lauritsen, se'n va tot sol cap al contracop, llançarà Lauritsen i gol! Gol de Lauritsen en elevació, és el primer gol del partit. I recordem que Lauritsen és també el màxim transformador en aquesta fase de la Lliga, la sèrie 3. Biodramina Sant Fost 0, Marlboro Canteras 1, a manca de 25 minuts, quan ara ha pogut aconseguir l'empat al conjunt del Biodramina per l'acció de Bukmirika. Ell és també el màxim golejador per l'equip que entrena Andrés Garrido. La centrada, Carlos González intenta buscar forat, obrint cap a l'esquerra damunt Tomàs. Ha tallat ara molt bé pel Biodramina Schaffer. El contracop el protagonista Vianya, que llença i gol d'Àlex Vianya. Ha superat amb braó i amb força el marcatge de Carlos González. El gol de Joan Pera dona, doncs, la iniciativa en el marcador pel Biodramina Sant Fost. Biodramina Sant Fost 2, Marlboro Canteras 1. El compromís de la victòria avui del Biodramina Sant Fost no ha estat del tot recolzat per la seva afició, que no omple ni de bon tros les graderies d'aquest palau, quan ara ha fet un llançament ras que ha pogut transformar Carlos González, situant altre cop l'empat en el marcador. 2-2. Maximovic per Bukmirika. Intenta la penetració Bukmirika i ha fet falta en atac. Lauritsen traspassa la línia divisòria al terreny de joc. Se'n va tot sol, vol obrir cap a l'esquerra i ha rebut la falta quan intentava de protagonitzar la passada damunt Lozano. Carlos González. Lauritsen. Lozano, Lauritsen, Carlos González, Martín. Aquest volia fer la penetració després de rebre de Miguel Ángel. La falta altra vegada. Lauritsen. Tomàs, Lauritsen obrint cap a la dreta, busca la posició d'extrem, ha pogut refusar el porter del Biodramina, Sàlvia. Ràpidament Joan Pera intenta el llançament i gol de Joan Pera, que d'aquesta manera torna a donar la iniciativa en el marcador conjunt de Sant Fost de Campsentelles i s'esdevé amb aquest gol el màxim golejador del partit. Biodramina Sant Fost 3, Marlboro Canteras 2. Un gol d'avantatge pel conjunt d'Andrés Garrido. Carlos González per Lauritsen. Elevació, marcat per Vianya. Pot llançar i pilota el travesser. En el llançament del jugador canari Martín. 23-25. Per la conclusió de la primera part. Bukmirika. Andrés per Vianya, més endarrere encara per Maximovic, elevació. Deixa altre cop i ha refusat el porter del Marlboro Canteras, Sorribas. 27 anys i 1,83 centímetres. Bukmirika, que llença amb força, reprofita el refús i ha marcat.
Una bonica acció de Boukmirica. Ha aprofitat després del llançament el primer refús del porter Sorribas i dona el màxim avantatge en el marcador ara mateix pel Biodramina Sant Fost, que venç 4-2. Aquí veiem repetida l'acció del llançament, el posterior refús de Sorribas i com fent un fly, agafant l'esfèrica en l'aire, ha pogut connectar Boukmirica. La subseqüent jugada d'atac del Marlboro ha estat tallada en falta per la defensa 5 que planteja ara mateix Biodramina. El llançament de Carlos González en elevació, deixa cap a la dreta per Lozano i ha refusat Sàlvia. Sembla que el Biodramina s'està trobant a si mateix en aquests darrers instants de partit després dels darrers gols de Joan Pere i Boukmirica. Maximovic cap a la dreta, falta en atac. Recupera la pilota ja el porter Sorribas per Carlos González, Lauritsen, Miguel Ángel, Martín, torna Miguel Ángel, combina cap a l'esquerra per Carlos González, obrint en posició d'extrem damunt la situació de Tomàs. Carlos González, Lauritsen, ha cedit, rectificant en l'aire damunt Lozano, i aquest ha rebut la falta d'Àlex Vianya. Lauritsen intenta anar-se'n cap a la dreta, pot cedir, combinant ja damunt Tomàs. La pilota havia ultrapassat la ratlla de fons després que la toqués. En situació defensiva pel conjunt del Biodramina, Luque. Miguel Ángel, Lauritsen, Carlos González. Altre cop per Tomàs, Carlos González, cap a la dreta, Miguel Ángel, més cap a la dreta, Martín. I la jugada en aquest cas tallada novament, veient la tarja groga. Luque és el primer home del Biodramina Sant Fost que veu la tarja groga després de la falta que ha comès en el seu marcatge. Lauritsen, Miguel Ángel, Martín, torna cap a Miguel Ángel, Lauritsen vol aprofitar, marcat ensems per Joan Pere i Boukmirica. I Lauritsen que cedeix ja perquè pugui servir des de la ratlla de 9 metres Tomàs. Endarrers per Lauritsen, elevació, llançament, refusa el porter, intenta connectar un cop de palmell Tomàs i controla novament Biodramina Sant Fost. Maximovic per Boukmirica i ha pogut transformar en cursa el que és el seu tercer gol. Ha estat atent una vegada més amb aquesta acció Boukmirica. Vegin aquí com el propi Boukmirica iniciava la jugada i ha llançat ras cap a la dreta de la seva ubicació damunt Sorribas. El llançament ara és estavellat a l'escaire per Miguel Ángel, quan aquest acabava de ser objecte en aquest precís instant de penal. Atenció, perquè intentarà transformar el penal pel Marlboro Canteras Lauritsen, quan els àrbitres indiquen que s'aturi el rellotge en aquest instant. Sàlvia s'asseurà a la banqueta i l'home que intentarà d'aturar el penal que podrà transformar, intentarà transformar des del punt de 7 metres, és Moral. Atenció a Lauritsen, preparat pel llançament, llença Lauritsen i gol. Gol de Lauritsen, que escurça diferències, per tant, doncs, pel Marlboro Canteras. Biodramina Sant Fost 5, Marlboro Canteras 3. Tranquil·lament el contracop del Biodramina. Maximovic per Boukmirica, intent de penetració, ha rebut falta de Lauritsen. Esportivament així ho reconeix Joan Pere, errada ara d'Àlex Vianya, contraataca Lauritsen que llença i gol de Lauritsen. A només un gol de distància el Biodramina Sant Fost en respecte al Marlboro Canteras. Aquí veuen com Lauritsen ha fet l'elevació, ha superat la sortida del porter Sàlvia i ara el contracop de Joan Pere, transformat pel Biodramina. Novament torna a prendre avantatge en el marcador. Biodramina Sant Fost 6, en aquest instant Marlboro Canteras 4. Els gols es reparteixen així: per l'equip de Sant Fost, Joan Pere 3, Boukmirica 3. Aquí veuen el gol de Joan Pere repetit.
I per part del Malboro Canteres, amb 3 oportunitats, ha transformat Lauritsen i amb una Carlos González. La falta en atac ara de Lozano. Ràpidament el contracop, Joan Pere obre cap a la dreta, atenció al llançament, i havia petjat ratlla quan intentava llançar Luque. L'exclusió ara per 2 minuts damunt Luque, protestant les decisions dels àrbitres, i atenció a la dada perquè ara mateix, doncs, el Biodramina Sant Fost jugant amb un home menys de camp, inferioritat numèrica que, sens dubte, intentarà aprofitar el conjunt canari per escurçar novament aquestes diferències. 6-4, 16-55 per la fi de la primera part. Lauritsen, Carlos González, torna cap a Lauritsen, cap a la dreta per Miguel Ángel, damunt Martín. Carlos González en elevació, la pilota s'estavella al travesser i controla finalment Sàlvia. Maximovic, Joan Pere, Maximovic altra vegada. Deixa per Vianya. Altre cop Àlex Vianya, cap a la dreta per aquest home que acaba d'entrar en pista, volia fer el llançament. Ramiro, no ha estat possible. Lozano, Lauritsen, Martín, Lauritsen altra vegada. La defensa, evidentment, en línia del Biodramina Sant Fost, intentant tallar l'atac 3-3 del Malboro Canteres. Lauritsen cap a la dreta, el llançament molt ben refusat per Sàlvia, ha estirat tot l'envolum del seu cos i es manté el 6-4 favorable al conjunt d'Andrés Garrido. Àlex Vianya a l'eix central atacant per Ramiro, que combina cap a la dreta amb Maximovic, torna per Ramiro, Vianya, Schaffer, Àlex Vianya que llença i gol! Gol de Vianya, és el seu primer gol en aquest partit d'avui. Àlex Vianya superat, aquí poden veure l'oposició del dorsal 9 Tomàs, marcant el primer gol. Biodramina Sant Fost 7, Malboro Canteres 4. Carlos González en elevació i per l'escaire es queixa espectacularment Sàlvia de l'errada de marcatge després del gol de Carlos González. Aquí poden veure com ha trobat clarament forat entre Bukmirica i Maximovic, no hi havia ningú per fer-li una pantalla, i el Biodramina vencent encara de 2, però Biodramina Sant Fost 7, Malboro Canteres 5, encara però tot un quart d'hora de joc. Vianya, altre cop, buscant el recolzament de l'home que ha llançat, de Maximovic, ha recuperat ràpidament, ha tallat molt bé ara Joan Pere, i la tarja groga damunt el marcatge de Lauritsen prèviament és per Schaffer. Miguel Ángel, Lauritsen, Carlos González, cap a Tomàs, torna cap a Carlos González, Lauritsen, Miguel Ángel, Martín, Carlos González, busca el forat, aprofita el blocatge, ha recuperat Lauritsen i aquest havia deixat per Lozano. Ràpidament el contracop, Biodramina i gol per Joan Pere, el quart gol del jugador del Biodramina Sant Fost, Joan Pere, que està sent l'autèntic protagonista en el joc d'atac. Estem veient el Malboro Canteres amb una lentitud en el plantejament de la transició atac-defensa, i aquesta avinentesa ha estat aprofitada pel cap baix en 3 oportunitats pels homes d'Andrés Garrido, evidentment molt més ràpids que el conjunt canari. 8-5 en el marcador ara mateix, favorable per l'equip local. I 13 minuts per la conclusió d'aquesta primera part. Miguel Ángel per Lozano, la falta afavoreix el Biodramina. Bukmirica per Maximovic, recull damunt el cercle central, fa la passada de gol, transformada per Àlex Vianya. Evidentment que la rapidesa, com ja hem indicat anteriorment, i la contundència amb què s'ha aplicat aquí Àlex Vianya amb aquest llançament són les armes de que millor disposa i que millor està aprofitant el conjunt de Biodramina Sant Fost. Ha fet fins a aquest instant, en el decurs de la Lliga, 10 gols més que el Canteres. En aquesta fase, 164 gols al Biodramina Sant Fost,
Per contra, el 154 de l'equip entrenat per Fernando Sánchez. Falta damunt el punt de 9 metres, que posarà en circulació ja Lozano. L'àrbitre diu que s'ha de repetir el llançament, ho fa. Lauritsen, Carlos González. Obre cap a la dreta per Miguel Ángel. Martín, Miguel Ángel. Ha rebut una trompada per Àlex. Per Joan Pere. No hi ha hagut mala intenció, evidentment. Ara el jugador del Biodramina demana excuses. L'àrbitre indica la falta. Lozano. Carlos González, encara no recuperat del cop. Lauritsen obrint i endarrerint l'esfèrica per Miguel Ángel. Ha pogut tallar Àlex Vianya. Vianya per Joan Pere, atenció al contracop. Joan Pere a punt de perdre la pilota, la recupera ràpidament. Es replega la defensa del Canteres. Vianya obrint cap a l'esquerra i no ha pogut aprofitar en cursa Schaffer aquesta passada de gol. Carlos González, Martín, Lauritsen, contraatacant cap a la dreta, Miguel Ángel, Martín, Carlos González. Pot cedir cap a l'esquerra, llançament i gol de Lozano. Fent botar la pilota Lozano després d'aprofitar aquesta assistència des de l'eix vertical atacant del Marlboro Canteres. Aquí poden veure com ha fet l'elevació, ha rectificat en l'aire Lozano, però encara el Biodramina que guanya de 3 gols. Biodramina Sant Fos 9, Marlboro Canteres 6. 11 minuts per la conclusió de la primera part. Vianya. Maximovic, volia deixar per Joan Pere, ha tallat la defensa, surt espectacularment el porter Sàlvia, com un home més de camp, deixa per Joan Pere, i a punt ha estat Joan Pere, queixant-se aquí de la seva dissort, de transformar, fent botar l'esfèrica davant mateix Sorribes. Sigui com sigui, la falta màxima dona l'oportunitat ara a Maximovic de transformar. Llença i ha errat en el seu llançament. Maximovic ha errat en el seu llançament. Sorribes aprofita l'avinentesa per sortir un moment cap a la banqueta. Atenció a la jugada de contracop ara de Biodramina. Serveix davant de Maximovic. Per Sàlvia. El Biodramina ja ha recuperat a tots els seus efectius des de fa bastants minuts. Vianya. Bukmirica. Endarrereix per Àlex Vianya. A punt de perdre la pilota. Recupera. Bukmirica altra vegada. Marcat per Lauritsen. Vianya. Schaffer que havia tornat per Vianya, ha tallat Lauritsen, contracop, llançarà i atura! Ha aturat el porter Sàlvia. Ha aturat el porter Sàlvia el llançament de Lauritsen, quan aquest era en bona oportunitat de transformació després de la lentitud a l'hora de replegar-se la defensa del Biodramina. Lauritsen altra vegada. Es queixa el Canell d'algun cop que ha rebut. Lauritsen per Guillermo per Lauritsen, ha llançat, el llançament ha sortit a fora a la dreta de la porteria de Sàlvia, contracop del Biodramina, obrint cap a la dreta ja, atenció al llançament, malament del Luque, s'ha estavellat a la lateral esquerra de la xarxa a la porteria defensada per Sorribes. Lauritsen ha hagut de deixar momentàniament el terreny de joc, ara d'anar fins i tot cap a la banqueta, i el penal que intentarà transformar el Biodramina Sant Fos ho ha fet Luque després de que el seu llançament no hagués estat reixit damunt la lateral esquerra. 10-6, el Biodramina Sant Fos que guanya de 4. 8-39 per la conclusió de la primera part. Martín endarrereix per Guillermo. Lauritsen cap a l'esquerra, Carlos González. Torna a recuperar Carlos González, buscant el recolzament de Guillermo, que llença, atura Sàlvia, però evidentment hi ha hagut ara la falta en aquesta jugada que afavoreix el conjunt de Marlboro Canteres. Lauritsen posarà ja la pilota en circulació. Intentava fer alguna trapelleria per avançar la situació a la pilota. Carlos González
Diego, Carlos González, que vol llançar i gol, superant ensems la posició defensiva de Luque i de Maximovic. Biodramina Sant Fost 10, Malboro Canteres 7. I 7 són també els minuts que resten per la conclusió d'aquesta primera part. La superioritat del conjunt de Sant Fost s'està fent valer en aquesta primera part. Milà deixa per Luque. Luque damunt Maximovic. Maximovic altre cop per Milà. Volia fer el llançament. Lauritsen al centre central, obrint cap a l'esquerra al llarg. I la passada de Lauritsen havia estat refusada finalment més enllà de la ratlla que limita l'amplada del terreny de joc per la situació defensiva de Biodramina Sant Fost. Lauritsen, Carlos González. Altre cop per Diego. Carlos González que vol llançar i ha refusat Sàlvia per damunt el travesser. Ràpidament el contracop és Luque que llença i gol. Gol de Luque, buscant el passadís i aprofitant. És el segon gol de Luque. Recordem que anteriorment havia transformat ja un penal, un home que ha vist la tarja groga i ha llançat aquí en potència, recolzant-se amb la força de l'avantbraç dret. El gol número 11. Sant Fost 11, Biodramina Sant Fost 11, Malboro Canteres 7, 6 i escaig per la finalització del primer temps. Lauritsen per Martín, Martín per Lauritsen que llença, fora. Sàlvia recuperen la posició a la porteria per Maximovic. Altre cop el Biodramina amb inferioritat numèrica de jugadors de camp. Entra ara l'home que havia quedat exclòs, Joan Pere. Ha exhaurit ja els 2 minuts. Llançarà Maximovic. Falta prèvia. Joan Pere per Milà. Milà cap a Maximovic. Cap a la dreta. Altre cop intenta llançar Joan Pere. Havia rebut falta clara que els àrbitres no donen en aquesta oportunitat. I la queixa de Joan Pere. Servirà ja, indica ara la falta d'atac un dels àrbitres del partit i ara podrà servir des de la porteria Sorribes. Replegada ja la defensa de Biodramina Sant Fost en aquest instant. 11-7, l'avantatge de 4 gols favorable a Biodramina Sant Fost encara. I és tot evident el domini del conjunt local en aquests minuts que han quedat ja endarrere de la primera part. Carlos González. Damunt Diego que havia combinat per Lauritsen, Lauritsen per Guillermo, Guillermo per Martín, torna per Guillermo, Lauritsen, Carlos González. Carlos González intenta buscar el forat, endarreix per Lauritsen, obre cap a l'esquerra en posició d'extrem damunt en Diego, a punt de perdre la pilota, lluitant amb raó. Lauritsen, Carlos González, la penetració ha perdut, rebent falta, li havia agafat el braç el jugador del Biodramina. Lauritsen, Carlos González, torna cap a Lauritsen, cap a la dreta, obrint per Guillermo. Guillermo ha perdut la pilota, ha recuperat Joan Pere, atenció al contracop de Biodramina, se'n va Joan Pere tot sol, que llença i gol! Gol de Joan Pere, el 5è gol de Joan Pere que situa el marcador en Biodramina Sant Fost 12, Malboro Canteres 7, amb 5 gols Joan Pere és el màxim transformador del partit. Han marcat fins a aquest instant pel Biodramina, Joan Pere 5 gols, Bugmirica 3, Luque 2, Vianya 2. I recordem que Maximovic ha errat un penal. Obrint ja cap a la dreta, a elevació i a punt ha estat de transformar Martín per part del conjunt canari. Han marcat Lauritsen 3 cops, Carlos González 2 i Lozano també en 2 oportunitats. Carlos González, Lauritsen per Diego, Diego per Lauritsen, elevació de Carlos González, la falta de Bugmirica. Posarà la pilota en circulació ja des del punt de 9 metres, Lozano ho fa. Martín, Guillermo, Lauritsen, Carlos González, torna per Lauritsen, ha comès falta, damunt Joan Pere, Sàlvia
Posa la pilota en circulació sense entretenir-se. Joan Pere. Cap Maksimovic. Maksimovic per Milà. Milà per Bukmirica. Bukmirica per Maksimovic, que llença, intenta recuperar. Altre cop Biodramina, és Lauritsen, fa passada de gol. Aprofita Tomàs per marcar. Una bona passada de gol. I ara qui ha guanyat la partida de la rapidesa en aquesta acció ha estat el conjunt canari. 12-8. 3 minuts justos per la conclusió d'aquesta primera part. Recordem que avui també es disputa la Demar Caixa València en aquesta setena jornada. Ara torna a engruixir la diferència pel Biodramina Bukmirica. 13 són ja els gols del Biodramina Sant Fost. Veiem aquí com Bukmirica s'ha llançat i el porter Sorribas, evidentment, que no té el seu dia en aquesta jornada d'avui. Lauritsen ha deixat cap a la dreta per Guillermo, ha perdut la pilota, recupera Biodramina. Atenció, ha tallat ara altre cop pel Biodramina Fèlix. Intentava llançar Fèlix mateix. Ràpida passada per Lauritsen, que llença i gol. No podia fer res Sàlvia per aturar el gol de Lauritsen. És el quart. Biodramina Sant Fost 13, Malboro Canteres 9. El partit té més rapidesa i espectacularitat que no pas qualitat, el que hem pogut veure en aquesta primera part, encara que clarament hi ha un dominador que és el conjunt de Biodramina. Atenció, falta clara, la que ha comès damunt Bukmirica. Guillermo deixarà el terreny de joc. Milà hi entra en pista ara Bianya i posa la pilota en circulació des de la ratlla a 9 metres Fèlix. Atenció, Bukmirica torna a recuperar Bukmirica, obre cap a l'esquerra per Schaffer, Schaffer per Bukmirica, Bukmirica per Schaffer, llançarà Schaffer al damunt el travesser de la porteria de Sorribas. 1 minut 14 segons per la conclusió d'aquesta primera part. Lozano damunt la ratlla divisòria al terreny de joc per Carlos González, combinant amb Lauritsen. Carlos González, Martín, Carlos González, els homes de Biodramina fent pressió damunt tot el terreny de joc. Intent de penetració de Lozano, deixa cap a la dreta per Martín, vol llançar, ha rebut falta. Ha rebut falta en aquesta jugada. S'atura el rellotge i ha de deixar el terreny, en aquest cas Bukmirica. Per tant, doncs, ara mateix Biodramina jugant, atenció a la dada, amb 5 homes de camp. 5 homes de camp, Biodramina i el porter Sàlvia. Carlos González, 42 segons, volia cedir cap a l'esquerra per Lozano i falta. No hi ha altra opció pels jugadors de Biodramina que forçar la falta, que no puguin llançar els homes de Malboro Canteres. Lauritsen, Carlos González, elevació i altre cop la falta, en aquest cas d'Àlex Bianya. Mentrestant el rellotge va corrent i ho fa de manera favorable al Biodramina Sant Fost. Carlos González, Lauritsen, Carlos González, 12 segons, deixa cap a la dreta per Martín, endreix per Lauritsen, ha tallat ara, aprofitant l'errada Schaffer, Schaffer per Luque, contra de Luque, i gol de Luque en el precís instant que finalitza la primera part. Ha finalitzat la primera part, amics, amb el resultat de 13-9, evidentment una autèntica desferra per Malboro Canteres al no saber aprofitar la inferioritat numèrica del Biodramina Sant Fost. 14-9, 5 gols de diferència, doncs, pel conjunt d'Andrés Garrido després de la darrera transformació de Luque. Els homes de Biodramina que se'n van ja satisfets cap al seu vestidor i nosaltres que retornem immediatament la connexió als nostres estudis de Sant Cugat. Salutacions cordials novament des de Sant Fost. Fa 5 minuts que s'ha reprès el joc en aquesta segona part i el Biodramina Sant Fost ha engruixit el seu avantatge. Ara mateix el marcador és de 15-9 quan acaba d'augmentar aquesta diferència Joan Pere amb el seu 6è gol en el seu compte particular. A la primera part, recordem, n'havia aconseguit 5 i en aquesta segona part s'ha estrenat en el moment de la connexió amb el seu 6è gol. Ara mateix, doncs, el resultat és de Biodramina Sant Fost 16,
Malboro Canteres 9, quan resten 24 minuts per la conclusió del maig. Hem d'indicar que des que s'ha reprès el joc han pogut marcar per l'equip de Biodramina Sant Fost Àlex Vianya en primera instància i posteriorment aquest gol que teníem l'oportunitat de viure en directe, Joan Pera. Quan hi ha jugada d'atac ara mateix de l'equip de Malboro, Lauritsen damunt Tomàs per Lauritsen, torna cap a Tomàs i el llançament transformat en aquesta opció és de Lozano, dorsal 3 de Malboro Canteres. És el tercer gol també de Lozano, 2 a la primera part i aquest a la segona. 16-10, l'avantatge de Biodramina Sant Fost, i en els primers minuts d'aquesta segona part un home ha estat l'autèntic protagonista del partit, ha estat el porter Sàlvia, que ha deturat realment uns bons llançaments de Malboro, quan ha marcat Maximovic el seu primer gol. A la primera part havia errat la transformació d'un penal des del punt de 7 metres. Malboro Canteres ha sortit amb un xic més de força del vestidor en reprendre's el joc en aquesta segona part, per bé que continuen les diferències favorables a l'equip d'Andrés Garrido. En aquesta segona part, des que s'ha iniciat el joc, ha aconseguit un parcial de 3-1. Miguel Ángel, penetració per la dreta. Damunt seu li ha fet falta Schaffer. Lauritsen. Paco volia passar per Tomàs, ha pogut tallar molt bé Luque. Endarrereix ara per Maximovic. Ràpidament Bugmirica cap a la dreta i gol d'Àlex Vianya. És el quart gol d'Àlex Vianya i el Biodramina Sant Fost realment amb vena d'encerts avui. Aquí podem veure el gol d'Àlex Vianya aprofitant la passada de Bugmirica. El Biodramina camí d'assegurar-se la permanència a la divisió d'honor d'handbol. Crits de Sant Fost a la graderia d'aquest pavelló des d'on estem transmetent. 18-10 al marcador, 8 gols de diferència pel conjunt d'Andrés Garrido, i molt haurien de canviar les coses perquè capgiressin el marcador els homes de Fernando Sánchez. Lauritsen cap a la dreta per Miguel Ángel que vol llançar, l'esfèrica que bota davant mateix de Sàlvia, i la falta l'havia comès prèviament Àlex Vianya, que alçava la mà esportivament reconeixent la seva acció punible en aquest instant. Ha servit ja Lozano, Miguel Ángel, Lauritsen cap a Paco novament, Paco que intenta l'elevació, és agafat per Maximovic, i els àrbitres del partit que exclouran per espai de 2 minuts a Maximovic. Circumstància i evidentesa que dona opció a l'aprofitament pel Malboro Canteres. Lauritsen, Miguel Ángel, cap a Juan Pablo torna Miguel Ángel, les passes han estat de Juan Pablo. Ràpidament el contracop i la jugada és invalidada quan conduïa l'esfèrica Luque. La jugada és invalidada perquè els jugadors del Biodramina havien servit l'acció de les passes abans que els àrbitres així ho autoritzessin. Ara sí. Milà, Vianya, Maximovic, Luque, Vianya, torna per Luque cap a la dreta, combinant altre cop amb Vianya, cap a l'esquerra per Schaffer. Atenció perquè ha tallat Paco, se'n va tot sol Miguel Ángel i refusa altra vegada el porter Sàlvia. Realment una bona actuació de la Sàlvia avui. Una molt bona actuació del porter Sàlvia. Milà, Àlex Vianya. El Sant Fost jugant amb la tranquil·litat que suposen aquests 8 gols d'avantatge, quan ha llançat pel damunt la situació del Sorribas Milà, i situa un nou gol en el marcador. Ara mateix Biodramina Sant Fost 19. Aquí poden veure repetit el gol de Milà. Malboro Canteres 10. 9 gols, 11 de diferència. 19-10 en el marcador. És el màxim avantatge. Ha llançat Paco. La pantalla realitzada per la defensa Biodramina ha desviat el seu llançament. Vianya, damunt la línia divisòria. Mira aquí passar. Ho fa per Garrido, torna cap a Vianya. Vianya per Luque, Luque per Vianya, Vianya per Milà, Milà torna a Vianya, obre cap a Luque. Intenta fer la ziga-zaga a Luque, deixa per Àlex Vianya. Endarrereix altra vegada per Garrido, llançament de Garrido per damunt el travesser. 20 minuts justos per la conclusió del maig. Lauritsen ha tallat Maximovic, i la
falta clara en aquesta oportunitat amb la seva acció interceptora. Servint des de 9 metres, Lotan per Lauritsen, obrint cap a l'esquerra per Paco. Paco per Lauritsen. Rotació cap a la dreta per Miguel Ángel. I la falta en atac és decretada per Miguel Ángel. Joan Pere. Boadmirica. Joan Pere. L'havia deixat per Luque. Intentava fer l'amagatall de llançament ara Maximovic. És qui porta la pilota altre cop. Avança ja per Àlex Vianya. Cap a l'esquerra damunt Garrido. Llançament de Garrido. Refusa i atura Sorribas. Per Paco. Mira qui passar. Ho fa per Diego. Li torna a Paco. Avança per Lauritsen. Paco. Diego. Paco. Paco endarrerint per Lauritsen i llença directament a fora a l'esquerra, la porteria defensada per Sàlvia. Es manté la diferència positiva de 9 gols pel conjunt entrenat per Andrés Garrido. Biedermina ja amb tots els seus efectius. Àlex Vianya. Joan Pere. Torna per Vianya. Obrint cap a l'esquerra per Garrido. Vianya. Joan Pere, la penetració entre dos contraris i directament als peus de Sorribas. Per bé que quan volia llançar el jugador de Biedermina havia rebut falta. 18 minuts per la conclusió del maig. Ja hem indicat en el decurs de la transmissió que el domini de Biedermina a Sant Fost és palès i sembla difícil que els homes de Fernando Sánchez puguin capgirar el marcador. Vianya deixa el terreny de joc i qui entra en el seu lloc és Milà. No ha pogut aprofitar la passada de gol Milà. Ha tallat, recupera Lauritsen. Atenció a Lauritsen al llançament i gol. Gol de Lauritsen. El 5è gol de Lauritsen. Biedermina Sant Fost 19. Marlboro Canteres 11. Aquí podem veure repetit el llançament de Lauritsen, que amb 5 gols és de llarg el màxim transformador per l'equip de Marlboro Canteres. 4 a la primera part i 1 a la segona. Milà, endarrerint per Joan Pere. I la passivitat en el joc ara de Biedermina. Miguel Ángel. Llançament. Ha refusat. Sàlvia. Per Milà. Boadmirica. Milà, Joan Pere. Lluitant amb braó, obrint cap a l'esquerra per Garrido, se li ha escapat la pilota. Recupera el conjunt canari. Una llarga assistència. Miguel Ángel ara volia aprofitar en darrera instància. Garrido l'ha emplantat. I la falta és de Garrido. Queda exclòs 2 minuts Garrido. I altre cop la inferioritat numèrica favorable al Marlboro Canteres, perquè Biedermina juga amb 5 homes de camp en aquesta acció i el porter Salvi. Biedermina jugant amb Salvi a la porteria i com a homes de camp Boadmirica, Maximovic, Milà, Joan Pere i Luque. S'aixuga el suor del qual n'ha quedat xoc al terra d'aquest pavelló de Sant Fost de Camp Centelles. Resten encara 16:59 per la fi del maig, 19-11 en el marcador i es reprendrà el joc d'aquí un instant. Es farà per acció de Juan Pablo, és l'home encarregat de posar la pilota en circulació des del punt de 9 metres. És qui té la pilota. Es reprèn el joc. Miguel Ángel, Lauritsen, obrint cap a l'esquerra per Paco. Avançant damunt Diego, torna cap a Paco, combinant amb Lauritsen per Miguel Ángel, endarreix per Lauritsen. Ha perdut la pilota ara Paco, recupera pel Biedermina. Atenció a l'acció de Luque i gol de Luque. Gol de Luque. Quan aquest just traspassat la línia divisòria del terreny de joc havia rebut la falta, l'àrbitre veient que era en bona oportunitat de llançament, no l'ha donada, i ha pogut aquí transformar el que és el gol número 20 de Biedermina Sant Fost, 20-11. Paco, Lauritsen, torna per Paco, llançament ras i curt, estavellat a l'arrel del pal dret. Milà, Vianya, Boadmirica, Milà, cap a Vianya, torna per Milà,
Ha perdut ara la pilota Biodramina, recupera Miguel Ángel. Ràpida passada cap a la dreta per Juan Pablo, que llença, superant la sortida de Sàlvia, però petjant la ratlla, per la qual cosa el gol ha estat anul·lat. Vianya. Milà torna per Vianya, recupera Milà, cap a la dreta. Maximovic. Milà, Vianya, torna cap a Milà, deixa i ha pogut llançar Maximovic. I ràpidament Lauritsen, que vol avançar tan llarg, la pilota ultrapassa els límits del terreny de joc. Un quart d'hora perquè finalitzi el maig. Biodramina Sant Fost 20, Malboro Canteres 11. Recordem que els primers 20 minuts han finalitzat amb el resultat de 14-9. I el resultat, atesa la bona sort i l'encert, clar, de les jugades d'atac del Biodramina, pot ser bastant engruixit pel conjunt d'Andrés Garrido. Miguel Ángel, ja camp contrari. Deixa per Lauritsen, intenta penetrar, s'ha creat el doble pivot al seu entorn, ha recuperat finalment Miguel Ángel. La pilota torna a estar en posició d'atac per l'equip de Malboro. Llançava Paco, havia rebut la falta. Posa la pilota en circulació des del punt de 9 metres. Lozano, Lauritsen, Paco, Diego, torna per Paco. Andrés per Lauritsen, elevació de Lauritsen. Vol deixar, ha tallat Vianya, però ha desplaçat la situació de Juan Pablo fent falta. Lauritsen, Miguel Ángel, Paco, Diego. Torna per Paco, Miguel Ángel. Cau per terra, recupera en l'aire Lozano. No pot llançar. Andrés per Lauritsen, quan hi havia hagut la falta que s'havia comès damunt Lozano, que és qui l'ha posada en moviment, tot i que aquest no tenia la pilota. Paco, Lauritsen. Ha tallat molt bé ara Luque. Recupera Maximovic, avança ràpidament per Luque, que llançarà i gol! Gol de Luque. Està tenint realment una bona actuació Luque, i com ja hem indicat en el decurs de la primera part, Luque era un home a l'entorn del qual s'havia especulat amb la seva presència, perquè en el decurs de la passada setmana havia estat malalt, fins i tot no havia entrenat en les darreres sessions preparatòries del conjunt d'Andrés Garrido, i la seva presència avui era dubtosa. Podem dir pràcticament que s'ha aixecat del llit per disputar aquest partit d'avui. 21-11. Són 10 els gols d'avantatge de què gaudeix Biodramina Sant Fost. Atenció a Luque. Altre cop amb la pilota. Deixa per Bogmirica. Bogmirica que intenta llançar. Endarrereix per Luque. Obrint cap a la dreta per Joan Pere. Joan Pere que torna cap a Luque. Àlex Vianya. Bogmirica novament. Vianya. Maximovic i la passivitat en el joc de Biodramina Sant Fost. Ara no ha pogut aprofitar Lozano aquesta llarga passada que damunt ell s'havia avançat. 12-26 per la conclusió d'aquest partit. I amics, com indicàvem anteriorment, Biodramina assegurant-se la permanència en aquesta divisió d'honor, i atesa la reestructuració de la Lliga per la pròxima temporada, on únicament baixaran 2 equips, amb bona lògica, i si Biodramina Sant Fost la pròxima temporada manté una campanya com la que ha desenvolupat enguany, es garanteix vencent avui, com aquell qui diu, 2 temporades a la divisió d'honor. Clar que tot això és especular, i el que sí segur és que es mantindrà la pròxima temporada a la màxima categoria. Atenció a la jugada d'atac de Biodramina. Recupera Joan Pere i gol de Joan Pere després del llançament inicial de Schaffer i el refús del porter Sorribas. Ara mateix, doncs, 21-11 en el marcador. Finalment el gol de Joan Pere, que no ha pujat en el marcador, havia petjat ratlles, segons que havien indicat els àrbitres, per bé que inicialment el seu llançament havia anat a petar al fons de la xarxa de porteria de Sorribas. 21-11. Miguel Ángel, Lauritsen, Carlos González. Carlos González novament.
Cap a l'esquerra, el llançament de Diego, surt desviat. En Carlos González, que avui estem veient bastant per sota de les seves possibilitats, atès que és amb Lauritsen, un dels màxims golejadors, el segon màxim golejador, amb Álvaro Canteras. Gol ara de Vidramina, realment bonic el de Joan Pere. Una vaselina superant la sortida del porter Sorribas. Aquí el tenen. Sorribas s'ha refiat que la pilota passés pel damunt el travesser i finalment ha pujat el gol número 22. 22-11. Per tant, doncs, doblant en quant a nombre de gols. Vidramina Sant Fost amb Álvaro Canteras. I resten encara 10-30. Ara llançat Lauritsen. Aquest fort que cau damunt la porteria, defensada per Sorribas. Suposarà el gol número 12 amb Álvaro Canteras. 22-12. Avantatge de 10. I 10 són els minuts que resten. Atenció, Ramiro. Volia deixar perquè combinés Fèlix. Fèlix ha endarrerit un llançament per Maximovic. Sembla que s'ha fet mal Maximovic i s'estès damunt el terreny de joc. Encara no es recupera. Els àrbitres ara se n'adonen d'aquesta circumstància i aturen el rellotge. S'alça ja Maximovic. És ajudat a alçar-se i els aplaudiments per Maximovic, que podrà reintegrar-se al joc sense més dificultats. Almenys això és el que sembla. 9:47 per la fi del maig. Servirà la falta des del punt de 9 metres. Lozano fa ja Lauritsen. Carlos González avança per Diego. 22-12 en el marcador. Lauritsen altre cop. Intentava fer el llançament Diego. Ha sortit molt desviat. Vianya. Bukmirica. Maximovic deixa, atenció, i gol de Fèlix. Gol de Fèlix. S'estrena d'aquesta manera en el seu compte particular Fèlix. Ha aprofitat molt bé Fèlix aquesta passada de Maximovic i realment les errades en defensa de Álvaro Canteras són grans. Han pogut veure claríssimament el forat que ha aprofitat aquí en aquest llançament Fèlix. Lauritsen, elevació, vol obrir cap a la dreta, a la punta tacant per Juan Pablo. Juan Pablo encara, torna per Carlos González. Carlos González que busca el forat, avança per Lauritsen, passada de gol i ratlla. Havia petjat ratlla Lauritsen. De tota manera el seu llançament no havia estat reeixit. 23-12. 11 gols d'avantatge per Vidramina Sant Fost. 8:43 per la fi del maig. Àlex Vianya endarrereix, ha pogut llançar i transformar. Ramiro Dursalski també és el seu primer gol. I atenció perquè de tots els jugadors que han estat presents damunt la pista de Vidramina Sant Fost només resten per marcar Garrido i Chaffer, perquè la resta han transformat tots. No així amb Álvaro Canteras, on el repartiment de gols queda més igualat. Atenció a la jugada d'atac. Ha pogut llançar Chaffer. Havia refusat Sorribas. La circulació de pilota. Maximovic. Bukmirica. Obrint cap a l'esquerra. Hi ha una fricció verbal entre Lozano i Maximovic. Els àrbitres així ho han detectat. La diferència torna a ser del 100% positiva per Vidramina, que doble en quant a nombre de gols. Carlos González en potència. Sàlvia ha refusat. Avança ja per Maximovic. Àlex Vianya. Bukmirica. Cap a l'esquerra. Chaffer. Bukmirica. Chaffer. Torna per Bukmirica. Deixa endarrere per Vianya. La penetració de Vianya, la passada de gol. Quina jugada més bonica. Quina jugada més bonica i la rúbrica que hi ha posat Bukmirica en aquest gol. La millor jugada del partit. Vegin aquí Bukmirica, deixa endarrere per Vianya. Fa passada de gol. Vianya i ja era a l'interior de l'àrea Bukmirica. Realment bonic aquest gol, la jugada més espectacular de tot el partit, que suposa el gol número 25
per Biodramina Sant Fost. Ara mateix, doncs, el resultat és de 25-12 i el rellotge indicant que només resten 6:40 per la fi del maig. Miguel Ángel per Juan Pablo. Carlos González, que llença. El seu llançament s'ha estavellat damunt l'angle curt. Aquest havia estat blocat, però, per Schaffer. Hi ha falta. Carlos González circulant la pilota des de 9 metres. Endarrerint per Miguel Ángel. Lauritsen, avança per Diego, torna cap a Lauritsen, elevació de Lauritsen que tira fora. Hi haurà, però, en aquest cas, jugada favorable amb Álvaro Canteras perquè hi havia hagut la falta. Servirà des del fons del terreny de joc ja Diego. Miguel Ángel, Lauritsen, Carlos González. Continua Carlos González, vol avançar, atenció Carlos González, que llença, refusa Sàlvia. Realment inspirat Sàlvia. Però el llançament de Carlos González havia estat objecte de la pena màxima prèviament. Atenció que intentarà picar el penal Lauritsen. I Sàlvia ara és acomiadat amb aplaudiments perquè Moral intentarà d'aturar el penal que podrà transformar en Lauritsen. Atenció a Lauritsen, atenció a Moral, llença Lauritsen i la pilota no topa. Atenció perquè ha recuperat Lozano, que llença i ha refusat molt bé Moral. Contracop ràpid, Vianya que volia llençar, però els àrbitres havien d'aturat la jugada prèviament. 25-12, 13 gols de diferència. Ha estat encertat Moral en el refús després de l'errada en el llançament de Lauritsen. S'ha posat ja la pilota en circulació. Lauritsen cap a la dreta, obrint per Guillermo. Altre cop per Lauritsen, domina amb Carlos González. Carlos González vol avançar, intentava tallar a Mutmirica, la falta l'ha fet Àlex Vianya damunt Lozano. Crits de Sant Fost. Lauritsen, Carlos González, que llença i gol. Ara sí, Moral no ha pogut aprofitar la línia d'encert anterior. El tercer gol de Carlos González, de la primera part, una de segona, i 5 minuts per la fi del maig. L'elevació i el gol de Mutmirica davant el total desencert de Manolo, que ha sortit en lloc de Sorribas. 26-13 en el marcador. Lauritsen, passejada triomfal avui de Biodramina Sant Fost en el seu peu. Carlos González en elevació i el gol de Carlos González, un home que no ha estat massa reixit en la primera part i que ara en aquests darrers instants sembla situar-se en la seva línia habitual de llançaments. Biodramina Sant Fost 26, Malboro 14, passada endarrere que ha tallat ara Lauritsen, contra cop de Lauritsen, s'ha tot sol cap a la porteria Moral, llença i gol. Gol de Lauritsen. 26-15 en el marcador. 4-14 i amics, això està dat i beneït. Schaffer, Vianya, Ramiro. Altre cop Schaffer, va tallar Malboro, recuperarà ara Biodramina, lluitant Maximovic, buscant el recolzament que l'ha trobat a Fèlix, atenció Fèlix se llença, ha refusat Manolo, cap a la dreta, la pilota encara és en opció de ser jugada per Biodramina, és Schaffer, Mutmirica, Ramiro, atenció Ramiro, elevació, refusa Manolo, controlarà Guillermo, porta la pilota, traspassa la divisòria, obre cap a l'esquerra ja, el llançament de Lozano sense cap intenció, ha estat refusat, Sàlvia ha avançat per Àlex Vianya, surt Manolo, refusa amb els peus, 3-13 per la fi del maig, 26-15, i Biodramina Sant Fost que ha assegurat així avui la seva permanència a la divisió d'honor d'handbol. Diego, Carlos González, Lauritsen, va refusar en aquest cas Moral, és qui ocupa la porteria.
2:40 per la fi del partit. Garrido, cap a la dreta. Atenció, Maximovic, vaselina i gol! Gol de Maximovic. 27-15. 27-15. Poden veure aquí la segona vaselina que han fet amb aquesta jugada, superant la sortida del porter Manolo. Puja ara mateix el gol número 27 en el marcador, 27-15, 12 gols de diferència per Vidramina Sant Fost. Lauritsen cap a Guillermo, Guillermo damunt Juan Pablo torna Guillermo, punt de perdre la pilota, Guillermo fa passada de gol per Juan Pablo, falta clara damunt Juan Pablo, Guillermo, Lauritsen, Carlos González, Diego, la pressió en aquest cas, i la falta de Ramiro. Diego, Carlos González, atenció Carlos González, refusa Moral, pot recuperar en situació defensiva, a punt de petjar la ratlla, Schaffer, obre cap a Maximovic, Maximovic que deixa, atenció al llançament i gol de Garrido, gol de Garrido, i ja només resta per marcar Schaffer pel conjunt de Vidramina Sant Fost, tots els homes de l'equip d'Andrés Garrido han pogut marcar, 28-15. 1 minut 26 segons per la conclusió del partit. Atenció a la jugada i el gol que no pugen al marcador. Reclamaven passes als jugadors de Vidramina. En qualsevol cas hi ha hagut falta damunt Guillermo. Lauritsen porta la pilota, combina cap a l'esquerra per Carlos González, avança en posició, torna Carlos González, llançarà Carlos González, puja Moral. Havia hagut falta prèviament al llançament de Carlos González. Lauritsen. Guillermo començava, Lauritsen que llença i gol. Gol de Lauritsen, el 8è gol. És alhora el màxim transformador del partit. Darrers 50 segons de maig en aquest instant. 28-16 en el marcador. La centrada ja. Atenció, ha pogut connectar Schaffer, ha pogut connectar Schaffer, ha enviat al fons de la xarxa de la porteria. Vegin aquí com ha aprofitat molt bé aquesta passada de gol, i ara podem assegurar ja que tots els homes de Vidramina Sant Fost, tots, absolutament tots, han pogut marcar. 23 segons perquè finalitzi el partit, 29-16. Ha llançat, ha recuperat altre cop la punta atacant en la persona de Lozano, ha controlat Moral, 15 segons. Atenció, a punt de perdre la pilota. Garrido que deixa i gol. Ha pogut transformar en darrera instància Vidramina Sant Fost per l'acció de Fèlix. Un segon, acaba el partit. Ha acabat el partit, amics, amb el resultat de 30-16. Vidramina Sant Fost manté, per tant, doncs, la categoria, la divisió d'honor. Els seguidors de l'equip de Sant Fost de Campsentelles ruixant amb xampany els seus jugadors. La contundent victòria de Vidramina Sant Fost, 30-16 ha estat el resultat final, i l'any vinent Vidramina Sant Fost seguirà formant en la màxima categoria de l'handbol estatal. Reiterem una vegada més el resultat: Vidramina Sant Fost 30, Malboro Cantera 16. La superioritat de l'equip d'Andrés Garrido ha estat evident en tot moment. Però l'activitat i l'actualitat en el món de l'handbol no finalitza en aquest partit d'avui, perquè recordem que a les 3 d'aquesta tarda el Futbol Club Barcelona intentarà mantenir la renda de 2 gols que aconseguien el partit d'anada de la final de la Recopa d'Europa, jugat el passat diumenge al Palau Blaugrana del Futbol Club Barcelona, on el Barcelona va vèncer per 20 gols a 18 al Grosswaldstadt. Avui, precisament, a Frankfurt, Alemanya, la localitat de Grosswaldstadt, més concretament, l'equip que ha vençut en 2 oportunitats la Copa d'Europa d'handbol intentarà no únicament eixugar aquesta diferència, sinó engruixir-la. A Frankfurt hi és el nostre company Robert Fonollosa, el qual ens oferirà la transmissió d'aquest partit de tornada de la final de la Copa d'Europa d'handbol.
No sé si estem en disposició de connectar amb el nostre company Robert Fonollosa a Frankfurt. En qualsevol cas, farem l'intent des d'aquest lloc de Sant Fost. Atenció, Robert Fonollosa, bona tarda. Bona tarda, Josep Lluís. Sí, tenim la connexió preparada. Robert Fonollosa, quin és l'ambient en el conjunt barcelonista cara a mantenir aquesta diferència positiva de 2 gols obtinguda en el partit d'anada? Doncs et puc assegurar que és molt optimista per part de tots els jugadors, tota la plantilla del Futbol Club Barcelona, que es troba concentrada a la localitat de Schau, a 70 quilòmetres de Frankfurt, al sud de Frankfurt. Et puc dir que és molt optimista per tant de Valero Rivera i dels jugadors que han entrenat els 2 darrers dies a la pista on es jugarà aquest partit davant el